Bona tarda a totes i tots. Honorable consellera de Benestar Social i Família, il·lustre presidenta de la Comissió d'Igualtat de les Persones del Parlament de Catalunya, vicepresidenta de la Mesa, membres de la Mesa, diputades, diputats, membres de la Comissió d'Igualtat de les Persones, secretària de Família del Departament de Benestar Social i Família, cap superior de Policia de Catalunya, comissari superior de Coordinació Central dels Mossos d'Esquadra, fiscal coordinador de la Fiscalia Provincial de Barcelona. Avui tenim totes les forces, eh? Totes. Molt bé. Síndics de greuges municipals, representants del cos consular, delegat territorial del Govern de la Generalitat a Barcelona i representants de les entitats i dels diferents estaments del col·lectiu de lesbianes, gais, transsexuals i bisexuals. Una salutació a tots. No voldria deixar-me a ningú. Espero que tots se sentin acollits en aquest acte celebrat al Parlament de Catalunya per segona vegada consecutiva. Passo la paraula en primer lloc a la senyora Marta Ribas, presidenta de la Comissió d'Igualtat de les Persones, que farà la lectura de la declaració del Parlament de Catalunya contra l'homofòbia, la lesbofòbia i la transfòbia. Declaració que també és per segon any, s'ha pogut consensuar amb tots els grups polítics i demà a les 12 es farà la lectura en la sessió plenària del Parlament. Per tant, estan convidats tots els que vulguin assistir. Marta. Gràcies, presidenta. Llegim, doncs, aquesta declaració del Parlament de Catalunya en contra de l'homofòbia, la lesbofòbia i la transfòbia. Amb la Jornada Internacional en contra de l'homofòbia, de la lesbofòbia i de la transfòbia, del 17 de maig, es commemora per part de les institucions, entitats cíviques i homes i dones d'arreu del món la data en què el 1990 l'Organització Mundial de la Salut va eliminar l'homosexualitat de la llista de trastorns sexuals. El Parlament de Catalunya manifesta la seva adhesió a aquesta jornada i expressa, amb això, un cop més, la necessitat de continuar treballant contra tota mena de discriminacions, especialment per raó d'orientació afectiva i sexual. I expressa també la necessitat i la voluntat de continuar avançant en la consolidació de la defensa dels drets de les persones al nostre país i en el seu respecte. En aquest sentit, els representants del poble de Catalunya, des de les administracions públiques, al costat de les persones i entitats cíviques, tenim la responsabilitat de recordar i de reivindicar el camí recorregut, en el qual Catalunya és un referent capdavanter a nivell internacional, i també el camí que cal recórrer encara per afrontar tantes situacions de desconeixement, de discriminació i de violència envers les persones LGTB. Per això esperem dotar Catalunya, en un futur ben proper, d'un marc legal que reforci drets i que permeti fer front a les manifestacions i situacions de discriminació que pateix el col·lectiu LGTB. Catalunya demostrarà així un cop més, i malgrat les grans dificultats de l'actual context de crisi que travessem, el seu exemple de país obert, plural i avançat, i de compromís amb el reconeixement i respecte a les persones LGTB. En aquest camí s'hi van incorporant progressivament nous països, com recentment l'Uruguai o França o Nova Zelanda, amb la força política i moral d'un país socialment cohesionat. Des del Parlament de Catalunya afirmem que el reconeixement de les persones LGTB està aparellat amb els conceptes de llibertat i de democràcia i és també un indicador del grau de maduresa cívica i democràtica d'un país i del grau de qualitat humana dels seus ciutadans i ciutadanes. A Catalunya volem preservar i ampliar aquests valors, especialment davant els reptes de futur que tenim com a país, en un món cada cop més obert, més proper i més plural en el qual participem activament. Per això, en aquesta Diada Internacional contra l'Homofòbia, fem una crida a la consciència i als valors humans de les persones del nostre país i d'arreu del món, per continuar avançant en la llibertat i la igualtat de les persones, contra tot rebuig, prejudici, hostilitat o discriminació. Valors que, com el de llibertat, respecte i solidaritat, encarnen aquesta jornada del 17 de maig que avui commemorem.
A continuació té la paraula la senyora Joana López, vicepresidenta segona del Consell Nacional de Lesbianes, Gais i Homes i Dones Bisexuals i Transsexuals. Molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya, il·lustres diputats i diputades del Parlament de Catalunya, honorable consellera de Benestar i Família, autoritats, representants de les entitats LGBT, senyores i senyors, amics i amigues. El juny del 2005 es va aprovar al Congrés de Diputats la llei que permet el matrimoni igualitari i l'adopció per part de les parelles del mateix sexe. Al març del 2007 es va aprovar la llei que fa possible el canvi de nom i sexe de les persones transsexuals, sense que aquestes s'hagin de fer l'operació de reassignació de gènere ni que hagin de posar una demanda civil a l'Estat perquè reconegui legalment la seva veritable identitat de gènere. D'aquests fets, podem concloure que hem avançat en la lluita per l'alliberament del col·lectiu LGTB, però no hem de ser complaents perquè encara queda molta feina per fer. S'ha acabat en la discriminació legal que l'Estat exercia sobre el col·lectiu LGTB, en negar-se a permetre el matrimoni entre parelles del mateix sexe, l'adopció per part d'aquestes i el reconeixement legal de la veritable identitat de gènere de les persones transsexuals. Però l'homofòbia i la transfòbia ens espera amagada als carrers, als centres de treball, despatxos de càrrecs públics i mitjans de comunicació. Durant molt de temps, l'homofòbia i la transfòbia han estat les perverses mestres de la nostra societat. Ens han ensenyat que l'homosexualitat i la transsexualitat eren perversions, pràctiques degradants i degenerades, en tot cas, malalties mentals que havien de ser curades. Per això, ara hem d'informar la resta de la societat que res d'això era cert i que la ignorància, el masclisme i la maldat són les causes de l'homofòbia i de la transfòbia. Necessitem informar a la resta de la societat que no hi ha res de dolent en estimar a les persones del teu mateix sexe, en voler, indistintament a homes i a dones, o en decidir el gènere en què volem viure. Per acabar, definitivament, a l'homofòbia i la transfòbia necessitem una llei específica per al col·lectiu LGTB, volent la llei que diversos grups parlamentaris van presentar el dijous 9 de maig al Parlament de Catalunya. Aquesta llei és bona, justa i serà eficaç per acabar l'homofòbia i la transfòbia a Catalunya. El govern de la Generalitat pensa que una llei contra tot tipus de discriminació seria millor, però hi ha diversos arguments que demostren que és millor una llei específica. El primer d'aquests arguments és que una llei general diluiria el missatge que podrien enviar a la societat o que podrien enviar a la societat una llei específica. És molt probable que els mitjans de comunicació no es mentessin que aquesta llei general protegeix els drets de les persones LGTB i sanciona les conductes homofòbiques i transfòbiques. En conclusió, una llei general contra la discriminació invisibilitzaria la comunitat LGTB i no ensenyaria que l'homofòbia i la transfòbia són menyspreables i condenades per la llei. En conclusió, perdrien l'efecte pedagògic que tenia una llei pròpia i específica. El segon argument és que no es pot ajuntar en una mateixa llei discriminacions tan diferents. La discriminació cap al col·lectiu LGTB té una mateixa causa, però les altres discriminacions, ja sigui per raó de raça, per raó de nacionalitat, o per qualsevol altra raó, tenen causes diferents. Per això una llei general no seria eficaç i per això el moviment d'alliberament LGTB vol una llei pròpia. El tercer argument és que una llei general no pot tractar en el suficient detall totes les qüestions i problemes que ha de resoldre una llei per al col·lectiu LGTB. Una llei dels drets del col·lectiu LGTB i d'erradicació de l'homofòbia i transfòbia hauria d'aconseguir els següents objectius. Primer, garantir que el tractament de reassignació de gènere sigui cobert per la sanitat catalana. Segon, acabar amb l'exclusió laboral del col·lectiu LGTB, en especial atenció al col·lectiu transsexual, que pateix unes tasses d'atur
vergonyoses i fruit de la transfòbia criminal que impera en la nostra societat. Tercer, assegurar el dret de les lesbianes a ser mares, incloent tractament de reproducció assistida en la cartera de serveis de la sanitat catalana. Quart, erradicar l'assetjament escolar, bullying, homofòbic i el mobbing laboral per homofòbia i transfòbia. Cinquè, tractament adequat del fet LGTB als mitjans de comunicació. Sisè, promoció de la memòria històrica de les persones LGTB i de la repressió soferta. Setè, protegir els drets de totes les modalitats de família i informar a la societat sobre els nous tipus de família. Vuitè, inversions de recursos que siguin necessaris per a erradicar d'una vegada i combatre el virus del VIH. Novè, garantir que l'administració pública elabori protocols d'actuació per sancionar agressions homofòbiques i transfòbiques. Desè, els mestres han de ser formats en diversitat sexual i els currículums educatius han de ser expurgats del masclisme, sexisme i han de mostrar la diversitat sexual i no només l'heterosexualitat, com fan fins ara. Onzè, s'ha de lluitar contra la patologització de la transsexualitat i de la intersexualitat. I dotzè, garantir la concessió d'asil per persecució per orientació sexual o identitat de gènere. Una llei per al col·lectiu LGTB hauria de garantir el compliment de tots aquests objectius i altres que no he esmentat. Per això necessitem una llei pròpia, perquè és difícil que una llei general solucioni tots els problemes que patim, ja que seria una llei d'extensió inimaginable, perquè no només s'hauria de tractar els assumptes que ens concerneixen com a col·lectiu LGTB, sinó tots els temes que afecten la resta de col·lectius inclosos en la Llei General contra la Discriminació, el qual argument és el més important. El col·lectiu LGTB mereix una llei pròpia, perquè durant molts anys han estat objecte d'una persecució legal i social específica. No em remuntaré diversos segles enrere, encara que podria fer-lo. Em conformaré en recordar la dictadura feixista del general Franco, la qual ens va perseguir en acanissament. A l'Espanya de l'estat franquista ens rebutjava la societat i l'estat, en lloc de protegir-nos, encorallava aquest menyspreu. Primer van modificar la llei de vagos i maleantes en els anys 50 per a poder considerar l'homosexualitat i la transsexualitat com a delictes. Es perseguia el col·lectiu LGTB només pel fet d'existir. Les autoritats promovien la delació i acabaven a les presons per ser presumptament reformats i curats de les nostres inclinacions desordenades. El 1970, la llei de peligrositat social va continuar i va accentuar l'estigmatització i persecució del col·lectiu LGTB. Aquesta llei va ser parcialment derogada el 1978, però no va ser definitivament abolida fins 1992. Moltes persones trans patiren el seu flagell en els anys 80 i primers 90, mereixent una llei pròpia de drets LGTB, perquè han estat perseguits per lleis dissenyades especialment per a nosaltres, lleis que han sembrat la llavor de l'homofòbia i la transfòbia que tan horrorosament han florit en la nostra societat, produint la colla de patiment i sang per totes i tots coneguda. Només podem reparar els estralls causats per la persecució legal de l'estat feixista en una llei específica de drets LGTB. Per això, demanem a tots els grups parlamentaris i personalment als diputats del Parlament de Catalunya que donin suport i votin a favor de la llei de drets LGTB d'erradicació de l'homofòbia i de la transfòbia, que és recolzada per la majoria de la comunitat LGTB de Catalunya. No podrem tenir una societat on reini la llibertat, la igualtat i la fraternitat si les persones LGTB no tenen els mateixos drets que la resta de la població. Per això hem de sancionar tots els actes provocats per l'odi cap al col·lectiu LGTB, ja que és l'única manera d'extirpar l'homofòbia i transfòbia que tanta discriminació, exclusió i injustícia han causat. Gràcies.
A continuació, l'actor Enric Major farà lectura del poema «Del temps present» de Gaspar Jaén. El llibre «Del temps present» de Gaspar Jaén, d'aquest poeta valencià, el poema «Six past 11 train». És diumenge a la nit, i com sempre te'n vas amb el tren de les 11:06 que ve des de l'est i travessa la ciutat per túnels bruts i per ponts soterrats. Te'n vas i em deixes l'enyor de l'amable companyia que em dones, tendre amic de les hores i els dies que ara passen. I a soles tinc el buit de la teua presència que em manca hora baixes d'hivern i primavera. Com cada diumenge hem estat plegats a redós de la cuina amb un cafè al davant, forjant llunyans països, preparant viatges que mai no farem per llunyanes ciutats, Edimburg, Glasgow, Londres. Vindràs de mi a València diumenge que ve? Mirem plànols i llibres, guies d'arquitectura, em dius espai, la lletra de les cançons angleses, i ens envolta un novembre blau, distant, impossible. Com si el món no fos vell, planegem el viatge i ens fa feliç mirar-nos, tancar les cortines, que no res guaita l'abraçada que ens fon, que no res veja el crepuscle que ve pels terrats d'Elx. Amb el tren de les 11:06 te'n vas com sempre, em cridaràs dijous a les 8 de la tarda i el diumenge proper tornarem a trobar-nos. I inicia el poema mentre intenta ensenyar-me estimar-te també. Més qui sap si podré assolir el propòsit, si l'estima s'aprèn, si no naix com una aigua que salvatgement baixa pels vessants i torrents, pel cervell i pels músculs, per la pell del cos tot. M'adorm tot pensant que el diumenge que ve, com sempre, a mitja tarda tornarem a ser junts, però ja sé des d'ara que romandré una nit amb la intensa recança de no voler-te prou, igual com tu m'estimes. Pensaré com seríem feliços si els déus m'haguessin dat un cor i un riure per tu, una gran passió campestre i riallera, una alegria folla que pels terrats anàs, que pujàs les escales, que pels carrers botàs pels bancs, les papereres. Més no res és així en els nostres encontres quotidians, domèstics, en les hores cansades, lànguides, que ens ocupen. I em quedaré una nit amb la punyent recança de no haver-te estimat prou, d'una altra manera, de no sentir dins meu el que el teu cos és per mi. Era un doll d'aigua fresca i de foc i alegria, la destrucció viva que es desprèn del desig. I sabré de bell nou que la vida és injusta. Amb els humans que estimen, em sabré injust amb tu. Ja sé des d'ara que vindrà un diumenge a la nit i sabrem que un plany trist de pena, que ja no és dolç viure, tot sabent que m'estimes. I tornaràs amb llàgrimes a la teua ciutat amb aquest mateix tren de les 11:06 de la nit que passa per la bruta estació de tren de
gris, eixample, belge. Té la paraula l'honorable senyora Neus Munté, consellera de Benestar Social i Família de la Generalitat de Catalunya i presidenta del Consell Nacional de Lesbianes, Gais i Homes i Dones Bisexuals i Transsexuals. Gràcies, molt honorable presidenta del Parlament, membres de la mesa, diputats i diputades, presidenta de la Comissió de la Igualtat de les Persones, vicepresidenta segona del Consell Nacional de Lesbianes, Gais, Homes i Dones Bisexuals i Transsexuals, secretària de Família, autoritats, entitats, associacions, representants d'entitats i associacions, LGTB, amigues i amics. Commemorem avui per segon any consecutiu aquí al Parlament el Dia Internacional contra l'Homofòbia, la Lesbofòbia i la Transfòbia. I malgrat les discriminacions que encara pateix el col·lectiu, i a les que després m'hi referiré, podem celebrar que, sens dubte, s'han millorat els drets i llibertats del col·lectiu a Catalunya, al conjunt de l'Estat, però també arreu del món, ja que en el darrer any i mig, països com Mèxic, Nova Zelanda, Uruguai, Dinamarca o França han aprovat o estan treballant en marcs normatius que permeten el matrimoni homosexual, malgrat que l'homosexualitat és encara il·legal a 78 països del món. També hem de celebrar que fa pocs dies les entitats LGTB de Catalunya es van unir en una mateixa plataforma amb la voluntat de sumar esforços per combatre junts actituds i accions que vulneren els drets i les llibertats de les persones pel simple fet de la seva orientació sexual o identitat de gènere. No podem abaixar la guàrdia i perdre les fites que hem assolit fins ara i hem d'estar alerta, especialment en el context de crisi com el que estem vivint, de no fer cap pas enrere i, sobretot, de continuar avançant. I la setmana passada, la Comissió d'Igualtat de les Persones del Parlament, el president de l'Observatori contra l'Homofòbia xifrava en 375 les agressions homòfobes denunciades entre el juny de 2011 i el setembre de 2012. Aquesta realitat, aquesta trista realitat, fa evident que en el camp de la discriminació que pateixen les persones LGTB encara tenim un llarg camí per recórrer. Crec sincerament que aquest és un tema fonamental, però no només pel col·lectiu, sinó també per la salut social i la cohesió social del nostre país. Una discriminació que ocupa i preocupa el govern i per això hem endegat els treballs per elaborar una llei de no discriminació que hi pugui fer front. Conec la reivindicació per part d'una part important de sectors del moviment LGTB que reclama una llei específica. Sense cap mena de dubte que existeixen problemàtiques pròpies que afecten aquest col·lectiu de manera singular i de manera concreta. Però crec, sincerament, que això no exclou que resulti positiu pensar en un text més ambiciós capaç d'abastar més àmbits de discriminació. Es tractaria de concebre una llei més àmplia que permeti una actuació transversal per atendre i lluitar contra els diferents tipus de discriminació. Perquè existeixen altres col·lectius amb desigualtats en el seu dia a dia, amb discriminacions i amb violència, només pel fet de ser diferents, per ser una minoria o per patir alguna dificultat afegida. La discriminació i el rebuig neixen de la por a allò que es percep com a diferent i comparteixen l'arrel comuna de l'odi i del menyspreu. Com a país cal que disposem d'un marc legal que reforci drets i permeti fer front amb contundència a situacions de discriminació en qualsevol àmbit. Serà la primera vegada que Catalunya i a l'Estat espanyol es legisla en aquesta matèria, malgrat que la discriminació que pateix el col·lectiu LGTB fa una pila d'anys que existeix. Crec, sincerament, que aquesta llei, que aquest marc normatiu, en cap cas, i subratllo, en cap cas, vol diluir, vol menystenir o vol deixar de visibilitzar les discriminacions que pateix el col·lectiu LGTB, que tenen la seva singularitat fins i tot, com s'ha dit abans, com ha dit abans la senyora López, dins del propi col·lectiu. Catalunya, insisteixo, no compta amb cap llei d'aquestes característiques i tots compartim l'objectiu comú que és hora de que la disposi i que es puguin identificar clarament aquest tipus de discriminacions amb l'objectiu final de poder-hi fer front, identificar-les, en definitiva, amb les seves singularitats, per poder destinar totes les eines que ens proporciona el nostre marc legal i les nostres competències per fer-hi front. Catalunya ha estat històricament
un país referent pel que fa a la defensa dels drets i les persones LGTB i volem continuar-ho sent. I en un moment en què es banalitza el nazisme, convé també tenir un record pels gais, les lesbianes, els bisexuals i transexuals que van ser perseguits, represaliats i assassinats per la barbària nazi. I no abaixar la guàrdia vol dir també mantenir el record i la memòria de totes aquestes persones i les seves famílies i no permetre que es frivolitzi amb uns fets tan cruels, tan salvatges i tan inexplicables. L'acte d'avui, un cop més, fa palès que els representants del poble català, al costat de moltes persones i entitats, posem en valor el camí que hem recorregut, posem en valor que continuem avançant cap a una societat més justa, cap a tothom, i estic convençuda que amb el diàleg i amb el treball conjunt de govern, grups parlamentaris i entitats LGTB continuarem defensant els drets de tots i de totes. Tal com diu el manifest que abans s'ha llegit, hem de continuar avançant amb la llibertat, la igualtat de les persones, contra tot rebuig, contra tot prejudici, hostilitat o discriminació, valors que, com els de la llibertat, respecte i solidaritat, encarnen la jornada del 17 de maig que avui commemorem. Moltes gràcies. Moltes gràcies, consellera, i moltes gràcies, presidenta de la Comissió d'Igualtat, i també a la Joana López, la seva intervenció, i a l'Enric Major, el poema. Realment no podem fer-ho igual que tu. Abans, en l'audiència que hem tingut prèvia, hem estat fent comentari una mica de tot i li hem preguntat a ell si havia escollit o no el poema, no ha estat ell, però li hem dit segur que ho llegiràs amb una emoció que a nosaltres ens fa més difícil, perquè no som actors, encara que a vegades ho semblem, però no som actors. Per tant, felicitats, gràcies, perquè jo crec que realment has entrat en el cor de tothom. I jo torno a dir que m'agrada aquell trosset del principi que és com més optimista, perquè també ell deia, és que és trist, acaba malament. I dic, jo no ho he vist, que acabi malament, perquè jo m'he quedat amb un tros del principi que és com més, no sé, té com més futur. Per tant, jo em quedo amb el futur en positiu. L'any que ve haurem de buscar un altre poema. Cada any ho fem millor. I aquest any també hem canviat el lloc. Jo he preguntat abans com és que no ho fem en el pati de la biblioteca que vam fer l'any passat i que ha quedat molt bonic perquè a més el mes de maig i una tarda com aquesta hauria estat molt bé. Però m'han dit, no, és que els mateixos de les entitats han dit que aquesta vegada volien dins del Parlament. Doncs vinga, dins del Parlament. Però l'any que ve us convido fora, eh? Perquè a la primavera hem d'aprofitar una mica el sol de la tarda i crec que també és bonic. Per tant, dins o fora, però haurem de seguir celebrant aquest dia. El dia va ser el 17 de maig i entre tots vam convenir de fer-lo avui dimarts, dia 21. I fer-lo amb un sistema semblant al com ho hem fet altres vegades, com ho vam fer l'any passat. I ho vam convenir amb les mateixes entitats, amb la consellera de Benestar i Família i amb la secretària de Família. I jo crec que ha quedat un acte senzill, però un acte bonic, que és el que busquem tots, sobretot si pensem en la història. I m'agradarà fer una petita referència de les diferents intervencions que hem tingut. Jo crec que és un acte d'afirmació democràtica. I som aquí. I volem defensar els nostres drets. Els drets de les persones, homes i dones de Catalunya. I ho volem fer de la millor manera possible. I ho volem fer com hem fet i com fem des d'aquest Parlament molts actes en aquest sentit. Perquè crec que el Parlament, que és la casa de tots, ha de rebre a tothom. I ha de rebre totes aquelles iniciatives que poden ser positives. I aquesta és una iniciativa positiva. I en primer lloc el que vull és agrair a tots els que heu vingut. No només a les persones que formeu part del col·lectiu, sinó a totes les entitats, a totes les persones que d'alguna manera o altra han volgut ser-hi avui aquí per junts celebrar aquest dia. I per tant, moltes gràcies a totes i tots. És un acte en el qual tots treballem per la dignitat de les persones. Tots hem defensat la dignitat de les persones i el saber respectar la diferència. I per la lluita contra les actituds i accions discriminatòries. Vull agrair les paraules de la Joana López,
reivindicativa, com s'ha de ser, però ha estat una bona intervenció, ha parlat de la història, que crec que és bo fer-lo, la consellera també, d'aquells moments i aquells anys més difícils, però sobretot ha parlat en sentit positiu, què és el que hem de fer. Recordar la història, no la hem d'oblidar, perquè les nostres generacions futures ho han de saber i ho han de conèixer, sobretot perquè no torni a passar. Sobretot per això, perquè no torni a passar, perquè mai més puguin haver actes o actuacions discriminatòries. I per tant, en aquest sentit, agrair-te les teves paraules i sobretot dir-te que una llei és important, la consellera ja ho ha dit, una llei és important, però encara més important d'arribar a tenir la llei és negociar-la i parlar-ne. I aquí en aquest Parlament és el que hem fet, i ho hem fet sempre. Tu has recordat l'any 2005 i l'any 2007, l'any en el qual el Congrés de Diputats va fer una modificació del Codi Civil en el qual s'admetia i se regulava el matrimoni, i el 2007 el canvi de sexe. Jo vull recordar que aquest Parlament de Catalunya l'any 1998 va aprovar la primera llei de parelles, heteros i homos, a tot l'estat espanyol i a l'entorn latí. Tant així que França, alguns diputats francesos van venir a Catalunya a saber com s'havia fet sense soroll, perquè no va haver-hi problemes, perquè es va aprovar amb una àmplia majoria, però no va haver-hi un debat agre, al contrari. El respecte era el primer que es tenia. I jo crec que és important que ho recordem. L'any 1998 va ser el primer any, i permeteu-me una xuleria. Jo era consellera en aquell moment de Justícia i vaig defensar-ho en aquell moment. I ho vaig defensar amb persones que estan aquí i amb les quals vam tenir una molt bona relació per conèixer els problemes o les situacions que es trobaven. I sabien i se'n donaven compte que en aquell moment no podien fer res més. Tant de bo poguéssim fer nosaltres el matrimoni, i no el podem. Encara pot, és el Congrés de Diputats. Per tant, vam fer fins allà a on podíem arribar. I per tant, això també convé recordar-lo. Després, jo volia fer referència a l'enquesta europea que s'ha fet durant l'any 2012 en els 27 països de la Unió Europea i que va ser publicada just amb motiu del 17 de maig i en el qual donen unes dades que jo diria que a Catalunya estem pel davant, però que és important recordar-les. Aquesta enquesta diu un de cada dos LGBT declaren haver-se sentit discriminats o assetjats en algun moment de la seva vida, i amb freqüència en més d'una ocasió. Aquesta és la realitat actual i quotidiana dels homosexuals a Europa, segons una àmplia enquesta realitzada l'any 2012. I aquesta enquesta diu: a l'escola, en el treball i en la vida privada, els membres del col·lectiu encara són víctimes de la violència i de l'assetjament a Europa. I diu, segons aquesta enquesta, el 68% dels gais diuen haver estat víctimes de violència en el darrer any per la seva orientació sexual i discriminats o assetjats per la seva orientació sexual el 47%. A on? A l'escola han sentit o han vist conductes despectives cap a un membre del col·lectiu un 32%. Al treball el 13% busquen feina i el 19% en la feina, i en la seva vida privada el 24%. I aquí em quedo amb una dada que potser per la meva deformació jurídica m'he quedat i he volgut explicar-la. I pregunten, vostè ha denunciat l'incident? I el 49% diu no, no val la pena. Doncs ens equivoquem. Ens equivoquem tots. Perquè si no utilitzem els mecanismes que tenim al nostre abast, mai avançarem. I un 49% de no denúncies no és gens positiu. Veig molt més positiu el 13%, el 19%, el que sigui, però que el 49% dels que han patit o han sofert una discriminació no ho denunciïn, encara que molt sovint pugui passar que no serveixi per res i que s'arxivi, jo crec que és important denunciar-lo. I avui tenim aquí el fiscal, que en aquest sentit, si ha vingut, també és important, perquè altres dirien, no tenen interès, doncs en tenim. I s'ha creat aquesta figura, i la tenim a Catalunya. I per tant, és bo utilitzar-la. Per tant, jo crec que d'aquesta enquesta ens podem quedar amb totes les dades. Segur que molts dels números que aquí diuen, si la féssim a nivell només de Catalunya, segur que estaríem millor.
Però així i tot ens quedem amb aquestes dades perquè és important saber el que passa a la Unió Europea, però sobretot amb aquesta dada de la no denúncia, perquè crec que en aquest sentit hem de canviar el xip i hem de tirar endavant. Respecte a la declaració institucional, i que ja he dit abans que és la segona que es donarà lectura en el Parlament de Catalunya, demà a les 12 i estan tots convidats, amb aquesta declaració el Parlament de Catalunya s'adhereix al Dia Internacional i expressa la voluntat de seguir treballant contra tota discriminació i en la defensa dels drets de les persones. Jo crec que és important quan diem expressa la voluntat de seguir treballant, no de treballar, perquè ja ho estem fent i des de fa molt temps. I realment a Catalunya, en molts àmbits de la nostra vida, hem estat pioners també amb això. Perquè per nosaltres el més important és la llibertat. Per nosaltres el que és més important és el respecte cap a l'altre. És la tolerància. És l'acceptar la diversitat. I això ho hem defensat sempre. I per tant no ens ha costat gaire donar un pas endavant en qualsevol norma que pugui ajudar a millorar els nostres drets. I per tant, demà jo crec que és un dia important per vosaltres, per nosaltres, per tots. I finalment, recollir amb el que ha dit la consellera i el que ha dit la vicepresidenta segona del Consell Nacional i la declaració, han fet èmfasi sobretot en tres idees o conceptes que cal repetir. El respecte a la diversitat, les polítiques preventives són importants, això no ha sortit tant, les polítiques preventives són importants, l'educació és molt important, l'educació a les escoles ha d'atacar i ha de tractar aquest tema, s'ha d'educar com tots volem els nens i les nenes iguals, doncs se'ls ha d'educar en la diversitat, en el respecte a la diferència, a la diversitat i en la dignitat de la persona, que en el seu conjunt és l'indicador de grau de maduresa cívica i democràtica més important. Hem avançat molt tant des del punt de vista legal com formal, i això és així, i això ho dieu tots, i és veritat, hem avançat molt. Qui hauria dit fa 30 anys com estaríem aquí i com estaríem de la manera com estem? Ningú. I en canvi hem avançat i molt. Hem de seguir avançant, hem de seguir treballant, i també en l'àmbit educatiu. Però ho hem de seguir fent des de la vessant social, sobretot. Per tant, una cosa pot estar regulada, un tema pot estar formalment tractat, però des de l'àmbit social potser necessita una empenta. I aquest és el que hem de fer, defensant la dignitat de les persones, el respecte a la pluralitat i a totes les formes de viure. I permeteu-me que acabi, no interpretant com l'Enric Major, però sí amb el trosset de la poesia que m'ha agradat tant i que me l'he subratllat en groc, perquè acabem amb esperit positiu i optimista. I que diu així: te'n vas i em deixes l'enyor de l'amable companyia que em dones, tendre amic de les hores i els dies que ara passen, i a soles tinc el buit de la teua presència que em manca, hora baixes d'hivern i primavera. Res més. Moltes gràcies.